El CAP de Corredavall ha tornat a obrir portes aquesta tarda com a punt de vacunació poblacional. És un dels 13 punts que s'ha habilitat a la Regió Metropolitana Nord per administrar la dosi de reforç als majors de 65 anys i professionals sanitaris i la segona a les persones vacunades amb Janssen. Doncs la intenció d'obrir els dos punts avui és perquè hem de vacunar la tercera dosi de record a les persones que em van posar fa 6 mesos o 3 mesos en alguna de les vacunes i els punts d'atenció primària estan també vacunant grip en aquesta època i hem decidit doncs, posar-ho per adelantar tota aquesta vacunació ara en el punt que estem d'augment de la incidència de Covid. El centre també vacunarà aquella població de més de 12 anys que encara no s'ha posat la primera dosi. De fet, avui en el CAP de Corredavall, la Carmen i el seu net Javier han aprofitat per a vacunar-se plegats. Hem aprofitat perquè a més està en una llista Covid, però com que no el criden, doncs hem aprofitat el moment de la iaia per venir a vacunar-lo amb ell també. Porque todo el mundo está vacunado y pues yo todavía con mi edad no podía vacunarme y ahora que me han llamado pues quiero vacunarme ya. He pedido hoy porque yo soy de Montorné pero no había en Montorné y me hacía falta de ponérmela ya porque me voy de viaje y me la quería poner antes. En aquest centre està previst administrar 300 dosis de Moderna durant el dia d'avui. Totes les persones que s'hagin vacunat amb AstraZeneca, Pfizer, BioNTech o Janssen rebran una dosi de reforç de Moderna. Des del centre de salut subratllen que la dosi de reforç és segura i necessària. Que els estudis diuen que és eficaç, que a més inclús augmenta l'efectivitat de la vacunació i si algú té dubtes que ens ho pregunti i ja està, però que és important que la gent no tingui por en posar-se una tercera de diferent vacuna. De moment en aquest centre s'han habilitat 3 punts de vacunació i està previst que els pròxims dies se n'afegeixin 3 més. Es manté oberta la possibilitat de vacunar-se sense cita, però es recomana demanar-la a través de la web VacunaCovid.